Nosaltres recolzem la Confraria de la Sang com a meravella lliriana. Recolze a la Confraria de la Sang de Llíria per ser una de les meravelles que tenim i precisament per ser de la sang de Jesucrist. Jo defense la Confraria de la Sang de Jesucrist. Fundada abans de 1570, és l'associació més antiga de Llíria que encara avui continua viva. Defense la Confraria de la Sang perquè és una entitat en segles d'història. Està ubicada en l'església de Santa Maria, coneguda avui en dia per la Sang.